Cervantes, Manuel Cervantes, cap del Servei de Malalties Infeccioses del Parc Taulí. Bona tarda. A tots aquests espectadors que ens estan veient a aquesta hora, que demà passat els hi posaran aquesta segona dosi, vostè què els hi diria? Home, que malgrat que el que sembli és que és un desgavell, sí, el que no pot passar és que no ens posem la dosi que sigui. La realitat és que tant és. La seguretat d'aquestes vacunes permeten pensar que sigui quina sigui la que ens posem, no ens equivocarem. El que passa és que, clar, quan ens fan triar a nosaltres, particulars, i a més ens diuen que signem un paper, jo el perill que veig és que s'imposi la idea de ui, això no està clar, no ens posem ni una ni l'altra. Fem la que fem, no ens equivoquem. Aquest avís de que per gent per sota de 60 anys hi ha més risc amb la vacuna d'AstraZeneca, és cert, però aquest més risc és molt petit i no justifica, al meu entendre, que es pari la vacunació. Qui li faci por, que es posi la de Pfizer. El que sí que és segur és que una de les dues se l'ha de posar, perquè el pitjor que ens pot passar és retardar la vacunació. Jo sempre he dit que la vacuna individual és una part de la protecció. La que compta de veritat és la vacunació global. I si no aconseguim prous vacunes per vacunar a tothom, el virus tornarà i no estarem del tot protegits. O sigui que, lamentablement, i malgrat les informacions que hi ha, el meu missatge és posa't la que vulguis, no t'equivocaràs. Està clar, està clar. Per cert, doctor, vostè què faria si es trobés en aquestes circumstàncies? Per exemple, el Roger. Sí, sí. Què faria vostè? Quina es posaria? En aquest moment, per sota de 60 anys, si hi ha prou vacunes, jo em posaria la d'RNA, la de Pfizer. La de Pfizer. Perquè aquesta idea de que canviar de vacuna pot ser un problema i no protegeixi prou, l'única base que té és que no hi ha un assaig clínic que ho hagi mirat. Però totes les evidències de vacunes prèvies, fins i tot en algun cas amb millors resultats barrejant vacunes, ens fan pensar que posar una altra vacuna que no sigui la mateixa no és cap risc. Ara bé, s'ha de fer aviat, no esperar 4 o 5 mesos a posar-la. Uh-huh. Si ja estem justets després dels 3 mesos, quan més aviat ens posem una o l'altra, millor. Pot provocar més efectes secundaris, barrejar vacunes de marques diferents? Probablement no. L'únic estudi que hi ha, que és amb poca gent, són 4.000 persones, diu que hi ha una miqueta més d'efectes secundaris lleus. Però és que això és normal. Clar. Amb la vacuna de Pfizer, primera dosi, també hi ha aquesta proporció d'efectes secundaris lleus i ningú s'ha preocupat. O sigui, jo tinc la impressió que el que a nosaltres de veritat ens faria por que és que augmentessin els efectes secundaris greus. No hi ha cap evidència de que això passi ni amb una estratègia, perquè la segona dosi d'AstraZeneca provoca menys trombosis que la primera, ni amb la de Pfizer, que de per si ja provoca molt pocs efectes secundaris greus. De totes maneres, recordeu que el motiu que estiguem barrejant vacunes és per tenir prou per tothom. Si la primera vacuna que s'hagués provat, imagineu-vos que fos la de Moderna, hagués anat molt bé i haguéssim tingut 8 milions de dosis pels catalans, doncs no caldria barrejar-la en cap altra. Però és que de cap marca hi ha prou vacunes per tothom. Ja, per això s'ha hagut de fer una estratègia de barrejar les vacunes, que individualment pot tenir una mica de diferència entre una i altra, però que globalment és una diferència menor. Les dues dosis d'AstraZeneca tenen la mateixa eficàcia que la de Pfizer, amb molt poca diferència. Molt bé. Sí que és cert que els anglesos, perdona un moment, sí, estan preocupats per una cosa, que és si la variant Índia, que ja ha arribat a Anglaterra en forma més important que aquí, pot ser que respongui millor a una que a altra. I la conclusió que han tret és que si hi ha la vacunació completa, de moment protegeix tant AstraZeneca com Pfizer com la que sigui. I aquesta és la millor notícia que ens podia donar, doctor. Aquesta és la millor notícia en relació amb la variant Índia, de la qual ja fa dies que li estem seguint la pista i que cada vegada també hi ha més casos aquí a casa nostra, encara que minoritària. Volia preguntar-li també, doctor, pel fet de que es faci signar un consentiment a les persones que decideixin posar-se la vacuna d'AstraZeneca. Com ho valora? La veritat és que individualment, els responsables dels programes de vacunació, n'hi ha
que tenen un nivell d'exigència diferent dels altres. Jo recordo que quan es va començar la campanya a casa nostra hi havia gent que defensava que tothom signés un certificat de consentiment. I jo recordo haver comentat que si volem que la gent no es vacuni, quan més coses els hi fem signar, millor, perquè no es vacunaran i estalviarem vacunes. Si el nostre objectiu és que la gent es vacuni, no ho fem signar res, expliquem les coses bé, fem-les públiques, fem-les transparents, no amaguem res, però que la gent es vacuni el més aviat possible. Jo crec que ha sigut una equivocació incorporar una cosa que en principi està bé, des del món de la bioètica es contempla bé, els consentiments informats, però que amb una campanya ràpida de vacunació l'únic que fan és enredar. Jo crec que no hagués calgut, no hi ha cap necessitat legal i la confiança se la guanyen els nostres responsables explicant-se bé. I això és el que hauria d'haver passat. Explicar-se bé com vostè, doctor Cervantes, un plaer com sempre, que ens hagi acompanyat avui al Tot es mou. Una abraçada forta, fins la propera. Gràcies a vosaltres per la confiança.